és fonamental tenir aquesta dotació invernal assegurada per a assegurar la qualitat ambiental del sistema. Com dic, és un pas històric, és un abans i un després. Hem de també remarcar que aquest és un esborrany que s'ha publicat ja en la web de la Confederació i que ha de seguir la seva tramitació fins a ser aprovat pel Consell de Ministres, però òbviament hem tingut converses al més alt nivell també per a assegurar evidentment que això va avant i per tant podem ja estar satisfets de l'acord al que hem arribat després de tants anys de negociacions, moltes voltes de manera discreta i on totes les parts hem arribat a un entente i per a mi també hem tingut que arribar els governs progressistes per a solventar aquest tema i vull posar-ho de manifest i vull reconèixer també el paper del govern central d'este govern central per a voler solventar un problema històric per als valencians i valencianes.